Bon dia a tothom, senyores i senyors. Bon dia. Aquí estem a Vilassar de Mar i aquest és una casa on hi ha una col·lecció privada de joguines, de jocs i de contes. Som dues persones, la Eli Jovany, que avui no pot ser-hi, i jo, l'Adrià López, i els dos des de fa molts anys ja hem tingut la il·lusió i hem pogut fer aquest petit museu, col·lecció privada. Bé, el que podreu veure aquí dintre són joguines, jocs i contes des de 1880 fins a 1980, és a dir, uns 100 anys de contes, de joguines i de jocs, aproximadament. Hi ha una mica de tot. Aquí ara veureu tota una habitació que la mitjana d'ella està plena de caputxetes vermelles. A l'Eli Jovany li encanten les caputxetes i això és el producte de molts anys de col·leccionar. Us sorprendrà, suposo, i veureu coses de tot tipus. La caputxeta vermella no només és un conte, sinó que al voltant del conte s'han fet quantitat de coses, objectes i joguines també per explicar el conte. El conte de la caputxeta, com sabeu, no és el que habitualment coneixem, que la caputxeta se salva. No, antigament la caputxeta quedava ben engollida pel llop, i era com una mena d'advertiment de que cuidado amb els estranys, i que tothom ha d'anar molt en compte amb això. Doncs vinga, podem passar endavant. Aquest és un autòmata d'inici del segle XX, d'en Rouletet de Camps, que era un fabricant francès que fabricava autòmates, i veureu que és interessant tot el moviment que fa. Fixeu-vos, no hi ha res. Hola. Hola, bon dia, Pepi. Ha aparegut una carta. I això sense piles, Adrià? Sense piles. Amb mecanisme de corda. Toma ja, 4 cartes. Va canviant les cartes, també. Sí, fa un joc de mans, sí. Quan li doneu corda a un autòmata heu d'anar molt a poc, perquè les cordes és les coses més delicades, i una corda que té 140 anys o més. I és del final del segle XIX? Sí. Vale, preparats? Mou la cua, mou el cap, mou el bec. I el so com el fa? Perquè sembla vent. Sí. M'ho van explicar, tirava aire i encara funciona. És com un xiulet. Però és perfecte, És una passada, és increïble. Jo sé, Això són, quasi tot, són guardioles. articulades. Sí, això ho feia la casa Goula, d'Olot, i algunes són per propaganda, veus? Allà posa Palamós. Anaves a un lloc i compraves el record d'aquell lloc i són dels anys 50, 60, 70 també algunes. Aquí hi ha joguets de llauna, aquest és un joguet també interessant, perquè era de la família Opisso, com sabeu l'Opisso era un il·lustrador, i el senyor Opisso col·leccionava carruatges, i aquest el tenia la família i ens el va vendre. La carrera aquesta de plom, el plom és un material que avui en dia està obsolet, que està prohibit per fer servir perquè és tòxic, però jo no conec cap nen que jugués amb soldadets de plom que s'intoxiqués. Feien moltes coses abans de plom, soldadito de plomo i després... I tant, aquests són cavalls de plom. En aquest cantó veureu joguines de tot tipus, de llauna, aquests són alemanys, aquest és un tren rico, aquest és un autòmata de Juguetes Hispània, que era el llauner de Gràcia. El llauner de Gràcia és un conegut
ferrer o ferreter de Gràcia. I si escolteu... Mira. Està bé, el Manubri fa córrer la música, el tambor. Aquests cuentos els van tornar a revisar tots. I a més anaven amb un joguetet, aquesta anava amb unes ulleres. Sí, bueno, sí, es va tornar a fer realitat. I ara això, aquesta sis en vidre. Això és plom vidre amb plomat, amb uns anys de pressa. Aquí podeu veure que hi ha tot de coses també. M'agradaria que us fixéssiu en això, que direu, quina tonteria. Això sí, ho estàvem mirant. Vale. No sabíem què havia aquí. Mireu això. Mireu els llapisos. Mira, clar, va pujant i va sentant. Jo pensava, mira això de posar els llapis, que curiós. Vale. Està bé. Ara tiraran amunt. Això és vídeo, ara sí. Hay un par de... Sí. Ara començar. Ara baixen. Sí, té ritmes diferents, oi? Com a més ràpid, més a poc a poc. No, a mesura que la corda es va acabant, és una Bueno, mica... va dir per la corda, no? És que semblava que s'acabés, però després ha tornat a arrencar. És la corda. I curiosament està fet amb fusta de caoba. Un joguetet així amb caoba. Amb caoba, si només ho podia tindre gent adinerada. Sí, mira, baix. Això és un zootrópo. Sí. Ai, ara el vídeo no Això és sé com on de va. llàstima. Sí. No m'hi ficaré primer, perquè el no sabia comprar el vídeo. Pero ahí estaba haciendo de sombrerero, loco, con Alicia en el País de las Maravillas. Que es la última de Alicia de Disney. Sí, això ho coneixem. Con estos dos. Sí, pero aquí se lo ve I el taxi no moderno, es sí, sí. Està bé. Aquests teatres a mi m'havien portat els Reis. Quin? Aquests, Aquest és un sirvent. Aquells que es pleguen també cada any me'n portaven un dels Reis. Tu com ho tens? Jo a poc agafar-me per la brana. No, a veure, jo crec que... Bueno, ja et podem ajudar. Estoy sudando. Ejercicio estás haciendo, ¿eh? Un poquito. Sí, que no hay poca vergüenza. Y es que a veces... Hola. No, o sigui, la llum estava per damunt. Sí. Pensava que estava dintre, però clar, no, perquè hi ha l'eix on s'obre tot el... Molt bé. Además está Llavors això és tot en música. Y ella ya ahora vaya Sí, dime. Aquesta llum està tan lloca. Dime. Hola. Bien. Estoy aquí. Això ho tenim especialment. Estoy aquí viendo el museo de juguete. Perquè els nens puguin tocar. Perquè venim d'un museu i no toquis. No, pues aquí toqueu el que vulgueu. Ajá, està bé. Si gireu i feu... O sea, que podemos tocar. Això és un taxi museu. Sí. Una mica sàdic, eh? Bueno, no, tot portem una Hi ha alguna cosa 3D, això, Això els ensenyem, es posen les ulleres i miren el drac.
Ah, sí, això jo me'n recordo. Anagrif. Quan va sortir això. Això es diu anagrif. Anagrif. Mándamelo. Pero lo contestamos a la tarde, así Tú tienes anagrif. Eh? D'aquesta foto sortiran anagrif. Bueno, i aquí teniu... Jo tinc Sí, Sí, al mover la página se mueve. Ahora, cuando dejarse Carlos, seguramente se va a recrear. També el xocolata i no sé on, el coquís d'allà... El mapa que tenia la classe a l'escola. Per un moment tornes al passat. Sí. Ara tenen ordinadors i tenen aquesta lectura de pensament. Ara fas una foto avui, no fas demà, fas una foto avui i una demà, demà passat i el mes que ve, sempre és la mateixa foto, amb el mòbil a davant. I està a París. Això és un poc així, La carrera acabada. El soroll també ajuda, A veure, dona-li. Això, dona-li. Mira, que el torno a posar aquí. Sí, dona-li que t'agafarem els vídeos i t'agafarem. Va guanyar aquell. De l'esquerra, i ell. Es tenien que fer apostes. Apostes. L'altre i tot el creixement davant. O sigui que... Home, les carreres sense apostes no. Igual que tens aquí, però és una cosa d'aquesta i està dintre d'una cosa. Quan eren fraies, Això es diuen túnel books. doncs aquest...